Lleida Televisió estrena una sèrie documental sobre la història del canal d'Urgell. La conquesta de l'aigua explicarà en 13 capítols com les terres de Lleida s'han transformat en la posada en marxa d'aquesta infraestructura hidràulica. El programa constitueix un element més dins dels múltiples actes de celebració del 150 aniversari del canal. Amb aquest programa, doncs, tanquem avui el Notícies Migdia. Gràcies per la seva atenció i els esperem demà al punt de les dues. No hi faltin. Adéu-siau. La Casa Canal de Mollerussa ha acollit aquest dilluns la presentació de la sèrie documental La conquesta de l'aigua, una producció de Lleida Televisió amb la col·laboració de la Diputació de Lleida que repassa la història del Canal d'Urgell i posa de manifest com ha canviat la vida del territori aquesta infraestructura. El programa també serveix per commemorar el 150 aniversari de la primera finca que es va poder regar amb aigües del Canal d'Urgell. El Canal d'Urgell és una estructura ingent bastida al vell mig de la plana de Lleida, que dona, ha donat i dona i ha de continuar donant garanties de ser una de les zones agrícoles més importants i més potents amb un procés de canvis eh, lògic i evident, amb un procés també de modernització, que al llarg del temps doncs, tots els pagesos ja han anat fent també a l'hora d'adaptar eh, les seves finques a una millor eficiència del regadiu, i en aquest sentit camí tenim encara per anar, per anar seguint i per anar continuar fent. No? El programa que s'estrenarà aquest dijous consta de 13 capítols que setmana a setmana aniran desvetllant curiositats sobre aquesta infraestructura històrica. En cada reportatge l'espectador es pot fer una idea de la magnitud del projecte a l'època gràcies a la quantitat de fotografies que es conserven al fons documental de la Casa Canal. Al voltant de 13 capítols en què s'explica tot això, no? la importància de l'obra hidràulica, la importància que té per al territori l'arribada la, de l'aigua i com el que era un racó sense, sense vida s'ha convertit en el, en el jardí de Catalunya. Un espai documental que ha aprofitat molt del fons documental que està en possessió d'aquí a la Casa Canal. La periodista Anna Saiz ha estat l'encarregada d'elaborar el guió i la producció, amb direcció d'Òscar Fernández i realització de Jordi Palau. La producció també es podrà veure a tot Catalunya a través de la xarxa de televisions locals.